Ja van 3 anys que l'Ajuntament de la Vila premia els esportistes molinencs i molinenques i equips i entitats que més han destacat durant la temporada, ja sigui de la disciplina que sigui. Són els tercers premis de l'esport de Molins de Rei. Bona nit, benvinguts a la tercera edició dels Premis Esport de Molins de Rei. Igual que en les edicions anteriors, es tracta de premiar aquells esportistes o entitats de Molins de Rei que han destacat en aquest any 2014 en les diferents categories. Farem millor esportista masculí i femení, millor equip masculí i femení. També premiarem aquelles entitats que fomenten els valors entre els joves, que afavoreixen les relacions socials o la millora de la salut. Acabarem, com sempre, amb el reconeixement a la trajectòria per un esportista moliner. El jurat ha donat el premi a la millor entitat que promou la iniciativa social i la salut al Club Petanca Molins de Rei. El Club Petanca Molins de Rei rep el Premi Esport 2014 per la tasca feta, que combina la pràctica de l'esport amb les relacions socials i la millora de la salut. El president del Club Petanca Molins de Rei, senyor Francesc Permanyer, i també els membres de la Junta Directiva. Li fa lliurament el premi el Josep Ibáñez, com a membre del jurat. L'esforç que fem, sembla que no, de cada setmana 5 dies jugant a petanca, no som nosaltres sols. I venen, però no són homes, són homes, dones i nens i tots que venen hasta de fora a jugar a la petanca aquí a Molins de Rei. Hem agafat un nom que és molt bonic i molt, molt violent, que fa molta il·lusió a tothom. Això ho hem de celebrar-ho perquè val la pena tenir a tot el Molins de Rei aquesta il·lusió, que no passa cap mal a ningú i al revés, et diverteixes i passes el rato i és molt bonic. I amb això principal, dono les gràcies al Molins de Rei que s'han recordat l'Ajuntament del nostre deport i que per un raig ho pugui fer. Moltes gràcies. Un grup de mestres d'educació física de les escoles de primària han rebut el premi a l'entitat esportiva que promou iniciatives que contribueixen a difondre els valors de l'esport. Miguel García, la Montse Lapeira i l'Oriol Ávila. I si us plau també, per tal de fer-los entrega del premi, la Teresa Casadellà, com a membre del jurat. Aquesta feina la fem amb molt de gust. És una feina, com ja us han comentat, que fa molts anys que s'està fent i nosaltres hem anat intentant dinamitzar i anar arrodonint tots aquests aspectes socials i de relació entre els alumnes que es podien millorar. Pel que fa als equips, el millor equip masculí per l'equip de Hockey Club Esportiu. És el Pau Soler en representació de tot l'equip. L'equip sènior, Associació Esportiva Molins, millor equip femení per la seva gran temporada en el voleibol. Esport 2014, el millor equip femení per l'equip sènior de l'Associació Esportiva Molins. Laura Castillo, Eva Capellán, Elisabet Munté, Alexandra Capellán, Vanessa García, Maria Reyes Gascón, Ivet Panella, Lina Anna Romel, Paola Salvà, Sigrid Segura, Mireia Soler i Joana Toran, amb l'entrenador Daniel Amat. L'Arnau Moreno, com a membre del jurat, és qui fa entrega d'aquest guardó. El Premi Esport 2014 a la millor esportista femenina és per la Clara Carbonell Pipó. Li lliura el premi, si us plau, al senyor Xavi Paz, primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports. Dins de l'àmbit de l'esport i els grups de mestres, sobretot, perquè gràcies a això jo vaig començar i segurament hi hauran molts esportistes més que durant aquests anys començaran també. I després, bueno, donar-li gràcies també als meus entrenadors que, del Molins, tant del Blume com del Barça, tant les jugadores que he compartit aquí com elles, els preparadors físics, bueno, totes les persones que he compartit per
suport d'equip i sense ells... La jugadora de voleibol, Clara Carbonell, va rebre el premi a la millor esportista femenina, mentre que en la categoria de masculí ha anat per Marcos Ruiz, que practica halterofília. Avui el que toca és el reconeixement cap a vosaltres, el reconeixement als esportistes, als equips, a les directives en general. I per tant, en aquest encert que hem tingut en aquests equips que ens heu fet gaudir una vegada més de l'orgull de l'esport molinenc, de com heu portat el nom de Molins de Rei doncs, en el país, internacionalment també, com heu competit i dins d'això, evidentment, el reconeixement per tant a tots els membres de l'esport. Animar-vos a tots els clubs i a vosaltres com a jugadors i jugadores a que seguiu amb aquesta línia, amb aquestes ganes, que segur que seguirem gaudint dels vostres èxits. I la gent jove puja amb moltíssima força i vol dir que Molins de Rei tenim esport per molt de temps. Per últim, s'ha volgut donar una distinció especial a títol pòstum a Joan Bartolí Figueres, exjugador de l'Espanyol i molinenc, que va competir en primera divisió. Va estar convocat per la selecció catalana i la selecció espanyola, amb la qual fou 5 cops internacional. Va arribar a assolir la capitania, tant de l'Espanyol com de la selecció. També va jugar un partit amistós, amb la samarreta blaugrana. Va ser un partit que el Barça va jugar contra el Santos del mític Pelé, i cal destacar un titular del diari Dicen, un diari esportiu de l'època, que deia «Fuimos a ver a Pelé y vimos a Bartolí». Va aconseguir dues vegades el Premio de la Prensa, amb el jugador català més regular de la temporada, i va compartir aquest guardó amb altres futbolistes com Kubala, Garay, Re i Fuster. Acompanyin a l'escenari, si us plau, els familiars de Joan Bartolí, els seus fills, la Marta, el Joan i també la seva neta, l'Anna. Si us plau, pugeu a l'escenari. I també l'il·lustríssim alcalde, senyor Joan Ramon Casals, alcalde de Molins de Rei, que farà entrega d'aquest merescudíssim premi. I seré molt breu. Voldria donar les gràcies a l'Ajuntament, als representants de l'Espanyol, i únicament el que voldria dir del meu pare és que va ser una persona amb molta sort, que la seva gran passió, que era el futbol, el va convertir en la seva gran professió. Espero que vosaltres també ho pugueu fer i us guanyeu la vida en tot això. D'acord? Com el coneixem tots, Bartolí. El lliurament dels guardons ha tingut lloc a la sala d'actes de la Federació Obrera de la Vila. Aquest gest s'ha repetit moltes vegades. Estem a la trobada de networking empresarial que ha tingut lloc a la vila. Intercanvi de targetes, telèfons i impressions. No existeix millor negoci amb el que el pots tancar amb una bona tancada de mans. Així ho diuen els experts. Aquestes trobades serveixen per buscar noves oportunitats de futur de negoci. Les jornades normalment consten d'un, sempre portem un personatge rellevant que ens pugui donar una visió empresarial de qualsevol dels aspectes que puguin intervenir en el món de l'empresa, com poden ser comerç, com pot ser relacions comercials, com poden ser desenvolupaments dintre de la pròpia empresa. Posteriorment fem un break i en aquest aprofitem perquè les pròpies empreses facin els seus propis contactes i desenvolupem el que és el networking, que vol dir que és una interconnexió en totes elles on interactuen i busquen poder creuar negoci entre elles. L'Ajuntament està al costat de l'empresari. L'alcalde de la vila, Joan Ramon Casals, ha destacat els fruits econòmics que donen trobades com aquestes. Des del principi sempre hem cregut que per mirar de sortir d'aquests moments complicats el que hem de treballar tots junts i sobretot hem de tenir molt en compte el sector dels emprenedors i dels empresaris perquè són aquests els que fonamentalment poden crear llocs de treball. Per això des de l'Ajuntament sempre hem mirat de fer tot allò que estigui a les nostres mans. Avui mateix he pogut explicar doncs, tot l'esforç que hem fet per fer inversions en els polígons, en les pròpies demandes que ens han fet els empresaris, de millores de l'àmbit de la via pública, però especialment tota l'aposta que ja hem aconseguit de que arribi la fibra òptica als dos polígons de Molins de Rei. Però no només això, sinó que hem de mirar d'estar al costat
i entendre les empreses no com una cosa dolenta, com entén malauradament molta gent, sinó justament com aquest sector dinamitzador que ens pot ajudar a tots. També els hem llançat un missatge social. Nosaltres som dels que diem, i a més ho hem fet aquí a Molins de Rei, amb un acord amb els empresaris de la vila, que és que els empresaris també han de mirar d'ajudar en el moment en què puguin a crear llocs de treball, per exemple, amb més sentit social, per persones amb discapacitat, com hem fet amb convenis aquí entre l'Ajuntament i les empreses. Però a més d'això, també hem de ser capaços de generar entorns d'oportunitat, el que estem fent avui, el networking. La Cambra de Comerç és l'ens col·laborador en l'acte. El president n'ha parlat de la responsabilitat que tenen cap al sector privat. Des de la Cambra el que sí que volem posar en valor és l'interès i la sensibilitat envers el món empresarial, dic empresarial, que englobo indústria, comerç i serveis, per part d'aquest Ajuntament de Molins de Rei i també a la vegada de l'àrea d'IPEL. Pocs ajuntaments tenen la sensibilitat que té Molins de Rei i això a nosaltres ens fa que ens hi hagin d'abocar per facilitar els contactes entre empreses, que és la missió bàsica d'aquest networking d'avui. Participar en la taula del Comitè de la Crisi de Molins de Rei, per nosaltres és un instrument molt útil perquè és conèixer de primera mà quines necessitats hi ha. Això ho hem traslladat, ho hem portat en valor i hem aportat entre tots diferents propostes de solució. Algunes propostes de solució que poden semblar a primera instància no massa pertinents, però coses com pot ser la fibra òptica, consolidació d'empreses. Fibra òptica, consolidació d'empreses, per què? Bàsicament han hagut empreses que han marxat de la vila per no poder-se comunicar. Hem tingut una ponència aquest matí, la primera d'elles, d'una empresa com Pepe Gins, amb la qual la comunicació a través de fibra òptica és el seu pa de cada dia. Sense això no pot anar-hi. Per tant, aquest és un dels punts, entre molts, que fa que hi hagi més arraigant d'empreses a Molins de Rei i com menys que no es deslocalitzin i sobretot ser un pol d'atracció per la localització i amb comunicacions a Molins de Rei per venir noves empreses. Si ve noves empreses, hi haurà més treball a la vila, però tant menys atur, el comerç viurà més bé i és una font de dinamització. Aquesta és la nostra responsabilitat. Joan Ramon Casals ha recordat que ara ens toca viure moments de canvis socials i també econòmics. Tant el sector privat com el públic s'han d'adaptar. Renovar-se o morir. I hem de tenir en compte que serà un moment de canvi molt important, també per l'àmbit econòmic. Avui hem parlat molt bé de com les empreses és avui imprescindible que estiguin adaptades totalment a les noves tecnologies i a l'àmbit de l'internet, com es poden desenvolupar i captar nous clients per un sector de la població que avui en dia la seva manera de comprar o interactuar respecte als seus serveis és absolutament diferent i on són justament ells més protagonistes i més actors i les empreses s'han de mirar a adaptar en aquest nou comprador i estàvem parlant d'una empresa d'aquí, del polígon al Pla, que té 2.600 treballadors absolutament a tot el món i que és capaç d'intercanviar els seus productes en 72 hores des d'aquí al Pla a qualsevol lloc del món avui en dia, en menys de 72 hores. És una nova adaptació al món, hem de ser conscients absolutament d'això. La trobada Networking ha tingut lloc a la sala d'actes de la Federació Obrera de la Vila. L'Ajuntament de la Vila i representants de l'obra social La Caixa han signat un conveni segons el qual l'entitat bancària aportarà gairebé 9.000 euros per a la compra de mobiliari i material industrial per a l'Ajuntament. Aquests diners serviran a la llar d'avis municipal Doctor Josep Mestre. Vam pensar que el millor lloc era l'equipament de la llar d'avis i aleshores va valorar què era el més immediat que feia falta. Nosaltres els vam fer una proposta sense saber quants diners ens donarien i aquesta proposta pujava a uns 9.000 euros, que era una rentadora industrial, una assecadora industrial que tenien 30 anys, que estaven arribant al límit de la seva vida, i després una grua per poder moure els avis que tenen més dificultats del llit a la cadira de rodes o com sigui. Aleshores vam presentar aquest projecte dient, ja veurem què ens donen, i al final la nostra gran alegria ha sigut que ens van enviar un correu electrònic dient que s'acceptava la proposta sencera i que ens donaven els 9.000 euros per comprar aquests tres elements. L'obra social La Caixa porta ja des de 2008 mantenint la partida d'ajuts a projectes de caire social. El que prioritzem una miqueta, sobretot a entitats locals, és que dintre les oficines de cada població escoltin a la seva gent i tots aquests projectes que siguin de primera necessitat, sigui ajuda a la proinfància, ajuda a les persones grans, ajuda a disminuir físics, psíquics, etcètera, doncs prioritzem sobretot aquestes demandes. I sobretot un projecte ben definit i ben estructurat, doncs estructurem quina part o quin seria el pressupost adient per donar la màxima cobertura a aquella petició.
La llar d'avis municipal Doctor Josep Mestre porta més de 30 anys fent d'hogar a moltes persones grans a la vila. La col·laboració i la solidaritat de tots els vilatans és clau per aguantar 30 anys més. Es va començar la llar d'avis, clar, era un projecte bastant costós i es va fer com una mena de crida a la població a través de la ràdio perquè hi portessin coses. Ara és bastant més difícil, ho tenim com tot bastant regulat, les lleis han canviat, el mobiliari ha de complir unes normatives que, per exemple, això fa 30 anys no existia. Aleshores, clar, tot això és més difícil. Clar, si algú doncs fa un regal, per exemple, que ve Nadal, doncs vol portar doncs, jo que sé, unes espelmes, unes decoracions perquè la llar d'avis estigui més maca, però el que és mobiliari, és clar, això està molt regulat per normativa. Llavors, clar, ja no es pot fer el mateix que es feia abans de fer una aportació, però bé, sempre se pot anar a picar la porta a la llar d'avis, preguntar-li a la directora i dir, escolta, jo tinc tal cosa, compleix, no compleix, necessitaria o no necessitaria, o una tele o una ràdio. De vegades hi ha iaios que no es poden moure del llit i necessiten una petita ràdio o uns auriculars. Bé, si la gent bonament no vol fer-ho, però després que no se sentin ofeses si diem que no, bàsicament perquè és un tema normativa, és com portar menjar, no es pot portar menjar perquè no es pot portar menjar de fora perquè consumeixin els avis. La signatura entre ambdues entitats ha tingut lloc a la sala de sessions de l'Ajuntament de Molins de Rei. El Nadal ha arribat a la vila. Com si d'un interruptor es tractés, la tradicional encesa de llums nadalenques ha provocat un canvi de xip en el municipi. Els carrers s'envelleixen il·luminats i adornats, els comerços llueixen les seves millors gales i els vilatans omplen els passatges comercials oblidant-se de les baixes temperatures i l'absència de llum solar. Mentre uns pocs inicien la campanya nadalenca als comerços, d'altres la gaudeixen a les terrasses i als parcs de Molins. Els que més ho plauen, els més menuts, que a hores d'ara ja resten els dies que falten per gaudir d'unes merescudes vacances escolars. Comencem el que és la campanya Nadal amb l'encesa de les llums, amb molta il·lusió dels botiguers i els comerciants de la nostra vila, que veig que, bueno, que tenen ganes, que estan esperançats i han posat tots els esforços possibles amb aquestes llums per tal de que animar la gent de la nostra vila a que compri per als nostres carrers. Nosaltres ens hem posat totes les botigues de lujo i amb ganes de vendre, estan plenes, tenim un gènere espectacular i Molins de Rei ja coneixeu que té unes botigues que estan a tot el centre de Molins de Rei, porta per porta, i el comerç de Molins de Rei és molt gran, o sigui que hi ha molt de comerç i per tant jo penso que no cal moure's de la vila per trobar-hi de tot. L'encesa de llums és el tret de sortida a les festes nadalenques, però no és l'única. El primer gran esdeveniment serà la Fira de Nadal dels propers 12, 13 i 14 de desembre. Serà la desena edició d'una fira de petit format que servirà per a iniciar la mostra i venda de productes tradicionals de les festes nadalenques. Aquesta fira serà la precedent a d'altres activitats relacionades com la campanya de la Unió de Botiguers o la campanya dels venedors del mercat. Comerços que es complementaran amb d'altres activitats com el tradicional cagatió celebrat per diferents places de la vila o el passeig en tren pels carrers del casc antic del municipi. Una tradició que es recupera després d'anys d'abandó i que permetrà als molinencs que presentin un tiquet de compra dels comerços de la vila gaudir d'un viatge en família de forma gratuïta. Com una festa de petit format que és dins de la, que és la campanya de Nadal, també en passaran altres, com són la campanya de l'Unió de Botiguers, com és la campanya que fan els venedors del mercat i com és alguna cosa que estem també preparant, que és doncs, que la gent pugui gaudir del pàrquing de la vila amb un preu més assequible per tal de fer i fidelitzar el nostre client. Anem a campanyes que, encara que sigui amb índexs petits, però són de creixement, són més positives que les precedents i, per tant, això és positiu. Esperem que això es vegi també amb el treball conjunt, insisteixo, entre els comerciants i l'Ajuntament, i després feina tindrem per tal que aquesta millora econòmica s'estengui a tots els sectors de la població, que és l'aspecte que a nosaltres ens preocupa i ens ocupa. Esdeveniments que seran possibles gràcies en part a la bona logística que esdevé de les relacions entre el consistori i la Unió de Botiguers de Molins de Rei. Un tracte que provoca que any rere any el municipi destaqui per la qualitat dels seus serveis comercials, sent el centre comercial a cel obert i el mercat municipal les dues marques per excel·lència del teixit comercial de la vila a nivell comarcal. Comprar Molins de Rei és la millor manera que té qualsevol molinenc i molinenca d'ajudar a sortir-ne, perquè el comerç i la petita i mitjana empresa de la nostra vila és el principal factor del PIB i sobretot és el principal generador de llocs d'ocupació. I tot aquest panorama sota un context de prosperitat en el que la vila continua augmentant el número d'autònoms acompanyat d'una pujada de treball en el sector comercial.
La formació del Partit Socialista a Molins de Rei ha organitzat una xerrada col·loqui amb la participació d'Odón Elorza, diputat del Partit Socialista d'Euskadi, al Congrés dels Diputats, que ha estat acompanyat en tot moment per Xavier Paz, candidat per al PSC a l'alcaldia de Molins de Rei i actual primer tinent d'alcalde a la vila. Elorza ha donat una conferència pública amb debat sobre el nou model de federalisme que planteja per Espanya. Ho ha fet davant desenes de persones interessades en sentir la proposta del polític, que assegura que el federalisme pot acabar amb molts problemes actuals. El federalisme hay que explicar lo que contiene de valores, lo que contiene de fórmulas políticas de colaboración, de entendimiento, de cooperación, de solidaridad entre los territorios, de voz también de Cataluña y otras partes del Estado, otras naciones, nacionalidades en Europa, y todo esto hay que hacerlo con inmediatez, y eso conlleva la reforma de la Constitución, que es lo que está liderando el Partido Socialista, claramente con Alfredo Rubalcaba, más claramente con Pedro Sánchez, y que es lo que está defendiendo con argumentos, yo creo que fantásticos, Miquel y Zeta. Odón també ha respost a les preguntes fetes sobre la qüestió catalana, sobiranisme i independència. La solución no puede ser echarse por el precipicio. La solución para Cataluña, que está en este laberinto, no puede ser la ausencia absoluta de diálogo, de entendimiento, de búsqueda de una solución, como están pretendiendo llevarnos hasta ese extremo los dos presidentes, ¿no? El presidente Mas, que además con esa postura suya, yo creo que es radical, deja a un lado, esconde otros problemas, los problemas de la gestión de la crisis por parte de su gobierno, el problema de la corrupción en su partido y lo que le salpica de la corrupción de Pujol. Deja a un extremo también su sectarismo, su falta de concepción de una Cataluña plural, ¿no? Y, como no, otro también que está jugando o tirando de la cuerda del otro extremo hasta que se rompa es el Partido Popular. A estos ya les viene de atrás, les viene ya de la época de Aznar, porque su política anticatalanista siempre la han practicado para buscar votos, como una estrategia electoral en España. Les ha ido bien, han practicado campañas anticatalanas, han desatado la fobia, han provocado a muchos catalanes durante años y, en consecuencia, ahora se han juntado el hambre con las ganas de comer. Y todo eso, además, en un marco de crisis. El diputat ha afegit que el problema principal de Catalunya té nom propi, Partit Popular. Creu, a més, que amb els socialistes al capdavant del govern les relacions no serien iguals. No, serien diferents. Estoy convencido, es un hecho además que quien está planteando la reforma de la Constitución, no solamente por la cuestión del federalismo, sino también por incorporar, y a ver si es verdad, garantías de derechos básicos de la ciudadanía, garantías en materia de educación, sanidad, dependencia. No podría ser lo mismo con un Partido Socialista gobernando. Ya sé que es una frase hecha y parece que es una cosa tópica, pero nosotros no somos el PP, no somos la derecha reaccionaria, no somos inmovilistas. Tenemos una concepción, ahí lo decía bien Zapatero, de la España plural. Defendimos en su día, no lo hizo la derecha, que estos que están ahora gobernando estaban en la órbita de AP, ni siquiera del PP, ¿no? Per últim, el polític basc ha sentenciat que el destí entre Madrid i Catalunya només té un camí. Sí, el hilo del diálogo que diría Ernest Lluch, el hilo del entendimiento, el hilo de la historia en común, el hilo del respeto a la diferencia dentro de una comunidad de intereses en el Estado y en el marco europeo. El hilo es el diálogo, el entendimiento, la búsqueda, y no seguir tirando la cuerda porque se va a romper. L'acte s'ha celebrat a la sala gòtica del Palau de Requesens de la Vila, davant desenes de vilatans i un gran nombre de polítics, com Pepe Zaragoza, Carme Figueres o molts més arribats de la comarca del Baix Llobregat. Dilluns al matí començaren les obres per dignificar la zona d'aparcament de la plaça de la Llibertat, un projecte que conclourà en un temps rècord d'una setmana aproximadament amb més de 100 places de pàrquing lliure, asfaltades i senyalitzades degudament. Cal recordar que fins a la data aquesta zona constava d'uns terrenys d'aparcament provisionals formats per un conglomerat de grava dura que suposaven una inversió anual de manteniment alta per part del consistori. Dignificant aparcaments que normalment eren provisionals i que nosaltres consideràvem que el que havien de fer era regular-los i tenir-los en condicions perquè els usuaris els puguin deixar els cotxes en condicions a la seva zona d'aparcament. La nostra aposta creiem que està bastant consolidada, de zona blava al centre per afavorir la compra als comerços de la zona del centre, i aparcaments dissuasoris al voltant
perquè la gent que vol tenir més llarga durada poder fer aquest aparcament en llocs com aquest. L'obra civil englobarà més l'adequació de la recollida d'aigües així com el soterrament del cablejat elèctric de la zona, tot per a condicionar el sector per a la futura celebració d'actes socials i culturals del municipi. Els accessos d'entrada i sortida seran modificats, sent l'avinguda de Caldes el nou accés en detriment del carrer del Molí. Una modificació pensada per resoldre els problemes que certs vehicles ocasionen a l'aparcar en franges prohibides i que en moltes ocasions dificulten la circulació per la zona. Bé, el pla de mobilitat que nosaltres vam portar al ple contempla l'estudi de l'aparcament de Molins de Rei, tant el de dia, el d'ús, el de comerç, com el nocturn i el d'ús dels ciutadans. Això ens ha d'ajudar a veure exactament quines necessitats específiques tenim d'aparcament nocturn, quines necessitats específiques tenim d'aparcament en determinats barris de la vila i quines necessitats específiques hem de tenir per tot el tema del comerç. En funció d'aquest estudi que es farà els propers mesos i que ens ajudarà la Diputació de Barcelona, nosaltres podrem començar a prendre decisions més a curt i a mig termini sobre quines zones d'aparcament i quin tipus de zones d'aparcament hem de fer al centre i a les zones de perifèria del voltant del centre de la vila. L'obra tindrà un cost aproximat de 50.000 euros que sortiran de partides de via pública de l'Ajuntament. Dijous al vespre es va celebrar a la seu del Casal d'Avis, 1 de maig, una trobada especial entre l'alcalde de Molins de Rei, Joan Ramon Casals, i diferents ancians presents en el local. Una trobada organitzada per Convergència i Unió en la que l'alcalde invitava tots els presents a prendre un cafè i aprofitar per conversar al voltant de qualsevol temàtica relacionada amb la vila. Sobretot coses també que creieu que és bo que ens fixem de cara als propers anys. I quins són els reptes que creieu que són més importants o quines són les necessitats més importants del futur de Molins de Rei. L'experiència també ens diu que les coses no van ràpides i que per una qualsevol idea que puguis tenir pots trigar perfectament 2, 3 o 4 anys a que puguin ser realitat. Durant l'esdeveniment es va produir un feedback productiu en el que els avis preguntaven sobre qüestions que els resultaven dubtoses o problemàtiques, tot per millorar certes necessitats i reptes pel futur del municipi. Per altra banda, l'alcalde es va encarregar d'explicar a tots els presents els projectes que en els últims mesos el consistori estava portant a terme, tals com la zona esportiva Ricard Ginebreda o la nova carpa polivalent que en aquests moments s'està construint a la que serà la nova zona de la Mariona. Correcte, aquell aparcament. Que hi havia aparcament, ara si aneu està, justament s'ha asfaltat un tros i al llarg d'aquí uns mesos hi haurà una carpa. Després de la carpa hi posarem uns mòduls i una edificació perquè servirà de seu i de magatzem d'entitats com el CUC, els Diables, l'Enxuscat, que en aquests moments estan al Molí, a l'edifici del Molí. Era aquest un dels actes que l'equip de govern convergent està organitzant pels diferents centres cívics de la vila les últimes setmanes. No.